Jo crec que aquí faltaria saber què és el metodisme, no? Aquesta és la pregunta, no? Què és el metodisme? Que el primer que hem de dir és que el metodisme és també una dissidència dintre d'una església. Clar, és una dissidència dintre de l'església anglicana. Sorgeix perquè l'església anglicana, en els moments que comença una revolució industrial, l'església anglicana s'ha convertit en una església doncs, una mica com catòlica, no? És l'església oficial que només té en compte el poder. Recordem que els bisbes anglicans estan dins del Parlament. Abans, mentretant, ja està produint un canvi extraordinari en la vida anglesa, en la societat anglesa, quan comença a passar de ser una societat més aviat agrària a una societat industrialitzada. Hi ha un canvi. Comencen a néixer els primers obrers. Obrers que queden desatesos en unes jornades de 16 hores o de més, on treballen nens, dones, sense cap tipus de seguretat, amontonats en barris insalubres i abandonats totalment de les autoritats, inclús de l'Església completament. I és aquí on neix el metodisme. O sigui, el metodisme neix per donar una resposta de fe i esperança a una situació de desesperança. Tres homes, que a més són pastors anglicans, són els primers que es donen compte de que l'Església anglicana no està donant tal resposta a aquesta nova situació que apareix ara. Quins són aquests homes? Són Whitefield, que serà un dels millors predicadors de l'època, John Wesley i Charles Wesley, que és el seu germà, que serà un gran poeta i autor de molts dels himnes que avui en dia doncs, encara es canten. Però bueno, qui pren importància és que aquests tres homes surten de les esglésies, primer perquè els expulsen, evidentment, i comencen a predicar allà on hi ha la més absoluta misèria i pobresa, en el món obrer, en el començament del món obrer. Llavors aquí ja és una novetat. I és una novetat, és un moviment, és que a més no neix com a església, neix com a moviment de verificació. Sí, és el que diu ell. I clar, és l'inici d'una nova corrent del protestantisme. O sigui, el metodisme suposarà, a partir del naixement del metodisme, que més o menys una data, se li dona una data de 1739, doncs és el naixement d'un nou cicle dintre del protestantisme, perquè comença ja a haver-hi un protestantisme social que serà després ja desenvolupat per altres denominacions durant els segles XIX sobretot i el segle XX. Que ja començava el socialisme, el diàleg entre el protestantisme, el socialisme, el cristianisme, el socialisme. O sigui, jo crec que l'important és saber què és el metodisme. No? El metodisme s'ocupa de les persones, no? S'ocupa de la gent pobra. Wesley, que finalment serà el seu fundador. Per què Wesley i no Whitefield? Perquè Wesley dona una estructura interna a aquest moviment, que era el que es diuen les reunions de classe, que són se reuneixen 10 o 12 persones i allà hi ha una ajuda tant material com espiritual, i això és el que fa néixer després, ha tingut un paper amb el naixement també dels primers sindicats obrers. Vull dir, és el metodisme està en la base dels sindicats obrers. La crítica que fan uns historiadors anglesos, que vos heu mencionat, és que potser el metodisme va salvar Anglaterra d'una revolució social, perquè els va donar als obrers un altre caire, no? Els va retornar una dignitat des d'un punt de vista que ells, només per ser fills de Déu, tenien una dignitat. A més, seran predicadors obrers són que s'havien d'acreditar després d'una petita formació, no? Llavors, aquests preciós diu wesleyana perquè són els adaptats primers. Després, com tot moviment, comença a haver-hi unes escissions dintre del metodisme al llarg del temps, no? No només els primitius, sinó després hi ha els episcopals, etc. I no, jo volia també destacar una cosa del metodisme, que és l'entusiasme dels seus fidels, no?
El que caracteritza el metodisme també és que és una religió, diuen els entesos, de cor. L'important del metodisme és la conversió. Per això a l'ou se converteix i és gràcies, crec, a aquesta conversió de trobar alguna cosa que ja estava buscant, el que li dona la força per desenvolupar aquesta important tasca en què s'ha d'enfrontar durant 60 anys amb molts problemes, com deia en Pere, no? Amb un atac sistemàtic de l'Església Catòlica. És, no es pot resistir això si no hi ha un convenciment fort de que ell proclama una cosa veritable. També hem de dir que metodisme i república no estan tan lluny. No estan tan lluny. No, en realitat no estan tan lluny. El que passa és que el metodisme, ells creuen que l'Evangeli és el que porta, el que defèn la llibertat, la justícia i la pau, és l'Evangeli. En canvi, els republicans, potser aquesta banda més religiosa, l'obviaran, no?